no sempre escrivim pensant en que la gent no està interessada en el que estem escrivint. Ens han ensenyat a escriure de forma molt formal, amb textos abstractes, amb frases subordinades, etc. al col·le, no? I quan fem un informe, però aquesta forma d'escriure no enganxa. I si el que estem és intentant captar socis, sòcies o seguidors, doncs hem d'anar a tocar-los una miqueta més al cor. Doncs una cosa que explicàvem era que escrivim textos que van com amb traje, no? Traje i corbata, i el que hem de fer és convertir-los en textos d'algú que va vestit de carrer. I això com es fa en concret? Doncs, primer, utilitzant frases en actiu i en present. L'altre és utilitzar paraules que la gent es pugui imaginar. Per tant, doncs, en comptes de dir la importància de l'educació, no sé, doncs podem dir per què és important que el teu fill aprengui des dels 3 anys a fer no sé què. O sigui, ho hem convertit d'una cosa molt general que cada un es pot perdre i no saps interpretar-ho bé a una cosa molt específica i a més m'estàs parlant del meu fill. Llavors, encara que no tinguis fills, tens algun nen per allà al voltant i connecta amb tu millor que aquesta frase en abstracte, no? Estàvem destacant que a l'economia social i solidària tenim tota aquesta sèrie de paraulotes o tecnicismes, no? Apoderament, la democràcia interna, participació, etc. Que això, mira, si oferim serveis per cooperatives de l'economia social i solidària encara, però si realment el que volem és que això rebenti, que això es converteixi en la forma de fer economia, hem de fer un clic. Nosaltres no ho fem amb aquesta voluntat, però inconscientment estem generant un mur, no?